¿Qué más quizás? Des de que vam marxar, que ma mare estava ja preocupada perquè trobaria molt a falta el grup. Més del que em trobaria a falta a mi. I a més, com que a ma mare li agrada molt viatjar, vam començar a intentar planificar perquè pogués vindre. El que passa que el meu pare no agafa un avió ni que el matin, i llavors la Rosa, que és sa cosina, es va oferir per vindre aquí. I a Joel li va fer molta il·lusió que sa mare el vingués a veure perquè era com, uau, fer 14-15 hores de vol. Ma mare i la Rosa són famoses perquè van anar a París i es van perdre pel Louvre buscant el lavabo. I ja estaven cagats perquè pensaven, si es van perdre pel Louvre buscant el lavabo, no vulguis saber fent escala a Miami, i al final igual les vam subestimar una mica perquè ho van fer tot perfect i no van tindre cap problema ni a l'anada ni a la tornada. Sembla que ho estan aconseguint! Falta poc! Les vam anar a recollir a l'aeroport i va ser molt emocionant perquè allà pendents a que sortissin. Bruc, la iaia! Vols una de la iaia? I res, i el Bruc va anar corrents cap a elles i... A poc a poc! I de cop i volta es va despistar i va anar corrent i es va passar de llarg i ma mare es va haver de trincar. I va ser molt maco. Madrecita, ¿cómo nos vamos a poner? Las botas, vamos a poner. I després, ja l'endemà, quan van arribar elles, vam marxar cap a Tulum. Tulum, un trunyo. Saps allò quan fas el turista i arribes a un lloc i arribes tard perquè ja ha anat tothom i ho han destruït i tu vas i segueixes destruint-ho tu també? Els preus bastant inflats, no ens va acabar d'agradar molt. Vam estar 2 o 3 dies, que teníem també un apartament amb piscina. A Tulum vam anar a veure les ruïnes de Tulum, que també són molt guais. Hi havia moltíssimes iguanes, que va ser molt divert perquè una va estar a punt d'atacar la Rosa, que estava allà asseguda i es veu que estava asseguda al cau de la iguana. I la iguana va començar a anar cap a ella, rotllo, fins que es va haver d'aixecar per marxar. Vam anar al cenote de les tortugues. Et banyaves en 4 llocs, passaves per unes grutes. Va ser molt divert perquè ma mare no és la millor nedadora del món, però com que et donen un xaleco es va atrevir a fer-ho i va ser com molt guai. Senyora. I després vam anar a Bacalar, que Bacalar, molt guapo. Increïble, supermaco. És una llacuna, que li diuen la llacuna dels 7 colors. L'aigua és totalment transparent, la sorra fa una mica d'olor a sofre, La laguna Tufa, a azufre. Què és azufre? Ous podrits. però és com maquíssim.
A Bacalar estàvem allotjats en unes casetes supermones, com unes cabanyetes, d'un noi que es deia Jorge, que es deia Casa Bacala, i el tio ens va tractar superbé. I just tenien uns amics de visita allà i ens va dir que muntava una excursió l'endemà llogant una barca privada per ells i que si volíem anar nosaltres. Va coincidir que el Bruc es va dormir a la barca i el vam poder deixar allà dintre i ens vam poder banyar el Joan i jo sols allà, en plan superbé. I va ser molt bonic perquè l'aigua no cobria quasi i el Bruc va poder banyar-se allà superbé. Perquè feia un sol que no veies. El nen no, el nen molt poquet. I a Bacalar va coincidir que va ser el cumple de la Nuri, que va fer 60 anys. I vam anar a dinar a un lloc, que va ser bonic. I res, i això vam veure el que vam estar fent a Bacalar. I després de Bacalar vam agafar l'autobús i vam anar a Mèrida. Ciutat colonial, també molta calor, molta caldufa, teníem un apartament que era molt guai per això. Estava una mica lluny del centre però tenia una piscina. Vam estar també molt a gust. A tot això hem anat a todo lujo, perquè totes les cases les hem agafat amb aire condicionat perquè elles estiguessin allà fresquetes. I res, i des d'allí vam llogar un cotxe. Vaig tornar a conduir jo, sóc el xofer oficial del viatge. Vam anar a veure les ruïnes d'Uxmal. Va molar perquè el Joan va posar a prova el seu aprenentatge de tots els tours maies que hem fet i va fer la demostració del so del Quetzal, que si et poses davant de la piràmide maia i fas així, rebota el so i s'escolta el so de l'ocell del Quetzal. Ah, sí? Has vist? I torna el soroll que... Fa el retorn. Molt bé! I van flipar bastant. Vaig flipar jo també, perquè no sabia si se sentiria bé el soroll. I després de tornada, per aprofitar el cotxe, vam anar a un poblet molt petit que es diu Izamal, que té la particularitat que és tot casetes de color ocre, així és un groc una mica mostassa. I clar, és superpintoresc perquè tota la ciutat és així. No és paper pintat. I després de Mèrida vam anar a Valladolid. Vam anar a fer una excursió d'un cenote. Molava molt, es deia el cenote de Oxman. Molava perquè també tenia una piscina.
Vale, i allà al cenote aquest, un fenomen de la natura bastant increïble, que eren milers de papallones, totes parades allà a les pedres, semblaven plantes. I aleshores t'apropaves i començaven a volar, i superbonic. Hi havia un llit elàstic per allà i el Bruc va estar saltant també al costat de les piscines. Va agafar el salmó fora de l'aigua. Estava jo tranquil·lament saltant allí amb el meu fill jugant en un llit elàstic, tenint un moment de connexió amb el meu fill i de cop i volta veig que arriba l'Aisa també amb el mòbil per gravar com saltava i se'm veuen totes les xitxes. Al principi una mica de por perquè és el que deia, que no es veu al fons, l'aigua està freda, hi ha peixos... Diuen que hi ha corrents internes que et poden arrossegar cap a baix i t'has de posar xalequito. La gent a vegades no se'l posa, però jo me'l vaig posar perquè és com, no sé, fa com cosa. Hi ha sempre cordes per línies de vida d'aquestes per agafar-te, per si, no sé. Cagaos en el cenote. ¿Tienen miedo al cenote? Una mica. Havia gent que jo veia com es tiraven al cenote agafats amb una corda, gent jove. Allí anaven arribant hordes d'italians amb un autocar, agafaven, es banyaven en 3 minuts i es tornaven a posar de tovallola i s'anaven a un altre cenote. I jo els veia allí saltar tot el rato i pensava, dic, soc una persona gran ja que això ho podria fer. I anava jo pensant cap a dins i no sé què, al final em vaig armar de valor i vaig dir, hosti, vaig a fer-ho, no? I vaig a provar-ho, ara que no hi ha ningú. Bueno, no hi havia ningú, no estava d'ahir amb el mòbil. I m'agafo fort allí i em llenço com mega motivat, agafat fort, i em tiro a l'aigua i la caiguda, no? Pam, superalt. I surto de l'aigua com dient, olé, ho he fet, tio, i el primer que aixeco és veig a la Guisa amb el mòbil així, mofant-se, saps? Dic, pava, diu, no, semblaves una morsa. No he dit morsa, morsa mai. No ha dit morsa, però el somriure que feia era de, no vaya morsa. Vull dir, realment veus el vídeo, ara ho veureu, no dic res més. Valladolid em vaig tallar el cabell, amb un senyor que es deia Miguel, que era molt enrotllat. Va fer un pentinat una mica xungo. Quan vaig sortir semblava l'Espinete, però el rato que vaig estar allí amb ell tallant el cabell va ser molt guai. Perruqueria antiga que fa bona olor, que a mi és la que m'agrada, de Floyds, Baron Dundee, que la Isa no em deixa mai comprar-me ni Baron Dundee ni Floyds. El senyor Miguel va fer un pentinat que l'he pogut reconvertir i no estamos tan mal. Què? És guai. I després de Valladolid vam anar a la illa de Holbox. Que jo pensava que es deia Holbox, i porto dient-li Holbox no sé quan, i el senyor Miguel, que em va tallar el cabell, va dir que no, que es deia Holbox. A veure, vaixell? I vam arribar i clar, havia plogut a saco i estava tot inundat. I estava tot ple a saco de carritos de golf aquest portant turistes amunt i avall. I vam dir, bueno, va, anem xinutxano. De sobte arribem a uns carrers que estaven totalment anegats d'aigua. Que la Rosa es va treure les sabates i tot perquè eren en plan 2 pams d'aigua. És aquí, a l'Aloja. La banda de la platja xulíssima, o sigui, també una mica com Bacalar, o sigui, allò sorreta molt blanca i és un mar tranquil i supermaco de colors. Tot com superidíl·lic, així com molt bonic. La sorra fa molta olor a sofre també, que és com bastant curiós. Que em flipa que ningú m'ho hagués dit. Amb tota la penya que he sentit que parlen de lloc, en plan, no, és un lloc paradisíac, que és un lloc mega guai. Després, tu fa, que cap problema,
A Holbox el que vam fer és fer platja, platja, platja. Vam fer una excursió en barco per anar a veure unes illes que et portaven. I a Holbox està la Perla, que és una col·lega nostra d'Horta. Però bueno, va ser relax total. Anàvem al matí a primera hora a la platja, després ja cap a casa a dinar i al vespre un altre cop a la platja i veure la posta de sol. I res, i llavors al final ja vam tornar cap a Cancún i vam anar només per estar una nit i llevar-nos aviat al matí per anar cap a l'aeroport i pillar. I l'última nit vam anar a sopar a un lloc d'aquests de fer espectáculo con mariachis i tot plegat. La veritat és que va ser guai. Per posar a punt i final al viatge amb elles va ser una nit molt divertida. Ha sigut molt guai tindre la meva mare a prop. Molt estar lluny de la gent que ja estimes perquè després això també pot posar posto, és guai. Bé, mon pare tinc moltes ganes de veure també. Quan veig a l'Eixa me'l truc i jo penso en ma mare i a mi mare tinc com molt bona relació amb ma mare i crec que és molt guai i penso que el Bruc també tindrà una mare molt guai i que tindrà una relació molt guai.